Hola amics i amigues, què tal, com esteu? Estem amb un capítol nou de Cultura Híbrida de la Casa Urbana. Ja sabeu que estem al Jacint Verdaguer número 100 de Molins de Rei i avui ens acompanya un convidat super especial i ara us explicaré per què. Tenim aquí un coreògraf que ha vingut excepcionalment al nostre intensiu de formació per als ballarins de la Casa Urbana i he aprofitat perquè dic, abans de que se'ns vagi, ens ho parlem bé. I ara us explicarem el motiu del per què. Aquest convidat per mi és molt especial perquè de la manera que ell trasllada la seva dansa i el seu moviment, de quina manera sent la música, considero que és molt important que el conegueu. I també perquè volem saber molt més d'ell. Ell és el Marc Codony. Marc, benvingut. Moltes gràcies. Com estàs? Molt content d'estar aquí i gràcies a vosaltres per confiar en mi, per això que deies, per compartir la dansa i els valors amb el teu superequip i amb la vostra escola, perquè per mi és superimportant això, que no només sigui dansa, sinó que sempre vagi acompanyat d'ensenyaments i de valors, així que encantadíssim de poder estar aquí. És un plaer per tots nosaltres. Gràcies. El Marc és un coreògraf que puntualment ha vingut els divendres a donar formació a la Casa Urbana i ara per Nadal hem aprofitat també per estar avui unes horetes, tot un matí amb ell i una altra vegada nutrir-nos de la seva energia i de les seves ensenyances. Marc, mira, jo primerament te faré unes preguntes, però això saps que ha sigut totalment improvisat. Sí. I a vegades aquestes coses surten molt bé, quan són així tan naturals i tan improvisades. M'agradaria que els nostres amics i amigues que ens estan escoltant, primer de tot, qui és en Marc? Doncs mira, jo crec que un mateix sempre costa molt, no?, definir-se, però si ho hagués de dir així d'una manera com més objectiva o intentant com donar l'essència de qui soc jo crec que el Marc és un nen que tenia un somni, que era viure de la dansa, no amb cap altra ambició o objectiu que més enllà de poder fer el que més m'agrada. Jo vaig començar des de ben petit, no amb la dansa justament, vaig començar amb el tema de la interpretació, fent teatre, i amb el cant, cantava en una coral, però ballant era l'única cosa de les arts escèniques en si que no feia. I un dia vaig descobrir, jo ballava a casa meva, a l'habitació, però no anava a classes com feia de teatre o de cant. I un dia vaig veure una actuació d'un grup, jo soc d'un poble que es diu Castellcí, un poble molt petit del Moianès, i va venir a actuar un grup de Moià, que ara és la capital de la comarca del Moianès, va venir a fer una actuació per a les festes majors del poble i, ostres, de cop va ser com un uau, que guai, no? Estan ballant, estan amb la música, era com tot un món que jo desconeixia perquè també a vegades al ser un poble no t'arriba a tantes coses, no? Exacte, o no tens tan oferta. I vaig dir, que guai, no? A mi m'encanta ballar, a mi m'encanta cantar, m'encanta interpretar, i ballar és com una mica la unió de les dues disciplines, no? Una sincro que no havies descobert encara, no? No havia descobert encara i vaig dir, mama, papa, jo vull ballar. Per sort sempre he tingut recolzament a casa dels meus pares en fer tot, qualsevol cosa que els digués que volia fer, ells ens han apoyat sempre a mi i als meus germans. Que important és la família, I això és molt important, perquè tinc amics que malauradament no ha sigut així, llavors has de remar una mica contracorrent, no? I és un món prou difícil, no?, de poder-te guanyar la vida i dedicar-t'hi per tu mateix, que si sobre no tens un recolzament encara és més esforç que has de fer. I vaig començar en un gimnàs, amb un grup de competició, i de seguida vaig veure que això era la meva vida i la meva passió i que volia més. Amb quina edat? Això va ser tard, mai és tard, però jo ara penso que ostres, tant de bo, no?, que es pot començar o més petit o com avui veia aquests petits artistes que teniu fent classes de nivell adult, que dic, quina enveja s'ara em donen de tant de bo jo hagués pogut, perquè vaig començar quasi als 15, va ser el meu estiu dels 14 als 15 anys. Llavors, clar, porto no tants anys ballant, ara en faré 30 el 2024, però vull dir que tant de bo hagués pogut començar amb 3, 4, 5 anys. Però has aprofitat molt bé el temps. Sí, per sort. Com que ho vaig tenir molt clar, jo sempre he estat molt treballador, doncs de seguida vaig començar a estalviar per poder-me pagar les classes, per agafar l'autobús i anar-me a Barcelona als intensius. Als estius me'ls passava viatjant a Los Angeles, a Madrid, a Londres, a rebre classes, perquè de seguida vaig veure que era la meva passió i que per tant, si volia dedicar-me al ball, no tenia cap altra ambició de jo vull fer ric amb el ball, jo vull ser famós, no, era jo vull viure això perquè és el que m'agrada, llavors sempre ho he tingut clar i sempre he anat a per totes. O sigui, ha sigut un no parar, un non-stop allà. Des que tu vas descobrir vas dir, anem a recuperar el temps perdut, no? Per entendre'ns,
i aprofitar perquè això és la meva vida i bueno, suposo que durant aquest procés i aquest camí com has viscut, a veure, com has viscut que socialment estigui molt més obert al camp de la igualtat? Perquè, bueno, jo com que ja soc de la quinta de l'any 77, sí que és veritat que quan jo vaig començar a fer dansa i tot, bueno, quan ballava un noi o quan es veia un noi a les classes, a veure, no hi havia discriminació, però hi havia els murmuros, ¿vale? I això jo ho he viscut. Bueno, els que som artistes sempre hem tingut molta connexió. No ens hem fixat mai en el sexe. No? Ets el meu company, o la companya i se'ns acabó, no? I tu neix al compartir la passió pel que fas, correcte, per l'art que fas, no? Llavors hi ha com una unió, encara que no ens coneguem de res, totalment, com que ja hi ha alguna que ens uneix. És aquesta sensibilitat especial que té un artista, que per això tenim o teniu la capacitat de crear aquestes coreografies, de cantar amb aquest sentiment, d'expressar, i això no tothom la té. I jo me'n recordo, Marc, que potser t'estic parlant de l'any 2000, 20 anys enrere, encara hi havia aquests murmuros, no? Tu com ho has viscut tot això? Mira, sí, t'explico. Jo vinc d'un poble, com et deia abans, que és molt petit, per tant a vegades aquestes coses encara et condicionen més perquè no tens tanta visibilitat, és a dir, potser si jo estigués a una escola de Barcelona des de ben petit, en proporció de percentatge de població és molt més fàcil o probable que en una aula de dansa o en un grup hi hagi més d'un noi. Però clar, en un poble que ja hi ha poca gent que balla, doncs encara hi ha menys nois, encara costa més. Jo en el grup on vaig començar també érem 2 o 3 nois, érem molt poquet, i és veritat que socialment, clar, només també ja fa uns quants anys enrere, que ara cada vegada per sort va més i millor i evoluciona, però encara potser no estava tan ben socialment ben vist o tan visible com ara, costa perquè et sents una mica com diferent, no? O el que diran, i a més em va agafar l'etapa d'institut, que et condiciona molt el que pensen els altres, l'adolescent, i jo he vist molt abans. Jo a part he estudiat la carrera d'antropologia, vull dir que m'encanta tot el tema de conèixer tota la manera de pensar, els drets, la igualtat, són valors que a mi ja tenia com aquesta inquietud de per si, per això vaig voler compaginar el món de ballarí i la carrera de ballarí amb la carrera de la universitat, i t'ajuda molt a qüestionar-te moltes coses, i jo sí que veig que s'ha fet molta feina i cada vegada hi ha més visibilitat, hi ha més igualtat. Potser és veritat que encara passa que quan vas a una aula hi ha un percentatge més elevat de noies que de nois, no? Perquè crec que socialment potser encara passa que la gent té com aquesta mentalitat que potser pel tema de la sensibilitat, de què és un art, encara costa més, jo crec, que es trenqui amb aquesta creença limitant de que balles per noies i els nois van a fer futbol o van a fer rugby. Amb aquest estigma, no? Sí, hi ha encara un estigma social. Ostres. I es va perdent, jo crec que ajuda molt que cada vegada hi ha més competicions, intensius, cada vegada es fa més coses, exacte, on es normalitza que potser un nen que ara va a l'escola de cop vegi un vídeo de ball on surten nois i dic, ostres, jo també vull ballar, i tinc uns referents, no? Perquè jo me'n recordo, quan jo vaig començar a ballar, a mi em va ajudar molt, i ara fa gràcia, però em va ajudar molt veure el programa de Fama Bailar, la primera edició de Fama Bailar, que a mi em va agafar en aquestes edats, dels 13, 14, 15 anys. Crec que va ser el que va guanyar la Vicky, no? Exacte, el de la Vicky Gómez. El segon, l'Àlex, bueno, era company meu, fèiem workshops amb ell. Que guai. Sí, però ja, clar, jo penso que encara queda molta feina, socialment, però s'ha guanyat molt. Tu has patit bullying en algun moment donat per la teva sensibilitat? Mira, jo per sort no, mai, és a dir, sí que he tingut les meves pors i creences limitants, és a dir, ostres, no m'atreveixo, el dia que, per exemple, havíem de fer la primera actuació amb el grup de ball, jo en aquell moment estava en un grup, perquè el grup que jo vaig veure actuar era el grup de competició. Llavors jo al començar, clar, no podia ja entrar al grup de competició, estava com en un grup més del gimnàs, no? Com de formació, d'exhibició, diguem-ho així, no competien. Llavors ja sí que vaig accedir a aquest grup, però clar, a mi en primera actuació jo era l'únic noi. I clar, a mi em feia molta vergonya actuar al poble amb tots els amics de l'institut i que et vegin i tots són l'únic noi i el que diran i tot. Mai he patit bullying ni he sigut víctima per aquest fet, però sí que és veritat que a tu et genera unes certes pors i inseguretats que jo crec que ja a vegades costa prou pujar a un escenari i sentir-te segur i que no et faci vergonya i estar segur que si sobre tens aquestes veus o aquestes pors a dintre, clar, no ajuden a brillar el que tu podries brillar, no? Llavors jo en el meu cas no, sí que ho he vist
i jo m'ha sortit sempre un sentiment de justícia i d'intentar que no passin aquestes coses perquè em dona de lluita i em dona l'ànima i encara que no m'afecti a mi ni tingui res a veure amb mi, qualsevol cosa que sigui injusta, sigui pel motiu que sigui, no ho tolero i no m'agrada gens que hi hagi abusos de poder o a més per raons que em semblen una tonteria, si és un noi que balla, una noia, el color de pell, l'orientació sexual, i penso, segle XXI, aquestes coses s'haurien de quedar en el passat i no haurien d'haver existit mai, però bueno. Sí, no, malauradament i afortunadament crec que s'està fent un molt bon treball, però tot també la línia és molt fina, no? Perquè una cosa és potser normalitzar la igualtat i una altra cosa potser són els extrems, no? Exacte. Ara, per exemple, saps que han hagut certs escàndols amb nens molt petitons, per la sexualitat, aquestes coses que pots estar d'acord o no, depèn també de l'educació, depèn de a casa com es veuen les coses. Marc, una coseta, nosaltres a Casa Urbana, em sembla que ja que vaig fer 5 cèntims, portem diferents projectes i ara aquest proper any, aquest 2024 que en 0, ja estem, impulsarem uns projectes molt importants des de la Generalitat. D'acord? Un d'ells és l'Ocell de Foc, que tracta del malestar emocional en els joves. I nosaltres tenim una gran tasca i responsabilitat perquè tenim la missió de poder donar suport amb molts més recursos i amb experts en la salut. Ja que tenim aquest tema a Casa Urbana i tu ets ballarí, ets un tio que knows amb moltíssima gent, algun problema de malestar emocional en el tema de la dansa, de la teva professió, salut mental, has viscut algun capítol de la teva vida? Sí, mira, t'explico, jo tinc una companyia i a mi m'agrada molt que a la companyia treballem no només ballar i prou en si, que per mi ja és un fet molt terapèutic, perquè em connecta amb la música, amb les emocions, amb mi mateix, estableixes vincles amb la gent del grup, però a mi m'agrada molt que sigui un espai segur i jo ho he viscut amb alumnes de la companyia perquè al final és on estableixes uns vincles potser més estrets de compartir moltes hores, d'anar a competir, que s'acaba convertint en una família i és una cosa molt bonica que té i sí que els he vist i m'han confiat en alguns casos concrets que han patit, per exemple, alguns problemes amb l'alimentació, per la pressió social, pel voler agradar, pel que diran. Un alumne sí que va ser víctima de bullying, perquè de fet vam treballar una peça que anava sobre el bullying per donar visibilitat i conscienciar i la vam portar a competir. I ja sabíem que no guanyaríem cap competició perquè era una peça on no encaixava en els estàndards de dansa urbana, perquè era una peça molt més interpretativa i experimental que no de hip-hop, de danses urbanes. Però a mi sempre m'ha agradat que la dansa pugui ser una transformadora social, que a través de l'art puguem expressar i expressar valors. I quan he tingut aquest treball amb els ballarins i ballarines de la companyia i veus tots els seus problemes, totes les injustícies que han viscut, tot el que han patit, jo crec que és molt bonic que a través de la dansa puguin ser capaços d'expressar-se i crec que fa molta teràpia per ells i alhora per poder donar visibilitat. Ajuda molt, no? Ajuda molt, sí. Ajuda molt. Que sapigueu que el Marc, ara ja finalitzem la nostra entrevista express, que sapigueu que també tenim públic. Ara aviat farà un viatge, se'ns marxa, ho puc dir? Sí. Dic, ara no sé si si he fet bé o malament. I vull que ho expliquis perquè durant uns mesos no et seguirem per xarxes, però no et tindrem. Cap on te'n vas? Sí, mira, marxo ara al gener, el 10 de gener, o sigui d'aquí res també. Marxo 3 mesos a Miami, una mica perquè m'ha sortit l'oportunitat de poder donar classe allà i com és un lloc on ara està molt en augment tota l'oferta que hi ha per ballarins i ballarines d'audicions, de gires, de produccions, s'està movent ara molta indústria allà, vull apostar per la meva carrera com a ballarí i crec que és una bona oportunitat i doncs mira, toca tirar-se a la piscina, apostar-ho tot i com et deia abans, la Marc és una persona molt lluitadora i dic, doncs ara tinc aquest nou repte i... T'anirà superbé, ja veuràs que t'anirà superbé. Al Marc li desitgem molts encerts, molts èxits amb aquest camí que ara se'n va a l'altra part del camp, a l'altra banda.
Però bueno, que nosaltres comptem, o sigui, ja estem esperant que sigui abril per tornar a tindre't aquí en formacions i que sàpiguis que queda pendent un podcast. Perfecte, a la tornada ho fem. Vale, perquè això ha sigut un pim-pam-pum-pum, que ni tu ho sabies, i queda pendent. Bones festes, feliç any i molta sort amb aquest nou viatge. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Adéu, companys. Adéu.